En relació als autobusos híbrids, dir-los que es tracta de 20 vehicles nous de les marques MAN, Volvo i Iveco, propulsats per motors elèctrics i amb els quals TMB eleva ja a 132 els vehicles d'aquestes característiques. El CO2 que estalvia un autobús híbrid d'aquests equival per autobús a 17 cotxes l'any. Això vol dir que els 20 autobusos, només aquests 20 autobusos, significaria un estalvi de 340 cotxes, o significaria l'equivalent a que hi haguessin 340 cotxes menys. I com deia abans el tinent d'alcalde i president de la companyia, doncs posarem en marxa el 15 de setembre. Bé, això serien aquests quatre nous eixos que donen aquesta malla, no, de 14 línies que ja comença a tenir, home, dius, hosti, ja és una xarxa que permet, doncs, això moure d'un cantó a l'altre, doncs, amb certa rapidesa, amb certa fiabilitat de que l'autobús et passarà, que no has d'esperar massa, etc. Això vol dir l'aposta, pues, pels vehicles híbrids, pels vehicles elèctrics. La veritat és que tenim una flota d'autobusos, pues, que, com es deia abans, de les més netes d'Europa, però a més no ens parem aquí, sinó que estem fent proves amb vehicles elèctrics amb la finalitat de veure el rendiment que donen aquests vehicles per anar transformant tota la nostra xarxa d'autobusos.